Fins aquí les notícies. De dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, El Secret, amb Sílvia Còpulo. Qui et dona més? Catalunya Ràdio, la ràdio nacional de Catalunya. Una i gairebé 7 minuts. Estimadíssim Pau Riba, molt bon dia i benvingut. Com estàs? Jo estic... Perfecte, celebro. Pràcticament també, doncs. Un dia no tant. Un dia no. Estava una mica tontet. La d'aigua que queda per caure encara, estimat Pau. Mesos, han dit? Tres mesos, diu el... Sí, que diu el Francesc Mauri. Sí, sí. Que durant tres mesos anirà plovent. No permanentment, però anirà plovent. Sí, què? Si no, ja, és el que passa. Estimat Pau Riba, has començat ja, com és habitual en tu, la quaresma? Què? Recomencem! Tot és molt complicat. Sabem que tot és molt complicat. Per tant, parlem clar, no? En Pere Mas! Ja hi tornem a ser, segona hora de confusió amb la Sílvia Soler, que l'hem sentit a dir bon dia i ara ens dirà bon dia de nou. Bon dia. Que es gasta tot el que li paguem en aquest programa en revista del cor. Té addicció, aquesta temàtica. També tenim el Mega Pompeu. Hola, Mega Pompeu. Hola, bon dia. Benvingut, Bailet. Aquí, en aquest cas, no s'ho gasta en revista del cor, s'ho gasta en diccionaris. També tenim... Sí, se'n costa més pasta, això. També... També tenim els nostres concursants, en Gerard i en Julio, o en Juli. Bon dia, bona hora a tots dos. Bon dia. Un dels dos s'endurà un cap de setmana a l'Hotel Masia, els Buixaus de Recurs. Georgia Brown, sugar feet that also need on sweet Georgia Brown. Hey, outside, wanna die from sweet Georgia Brown. I tell you just why, you know I don't lie. In the touch, and I'll get that she learned it down. Since she came, I it's a shame how she killed him down. Balance, she can get, balance, she and that. Georgia named her sweet Georgia Brown. Noel May has got a shade of sweet Georgia Brown. Julia Fleet had also need on sweet Georgia Brown. They outside wanna die for sweet Georgia Brown. I tell you just
knocked at the chill of the town.